Hola a tots i totes, benvinguts al quart capítol d'exercicis de selectivitat de física. Avui ens enfrontarem amb un exercici de camp gravitatori que va sortir al setembre del 2021, que va ser, potser no és l'exercici que estem acostumats a trobar, però que en realitat és força fàcil. Així que comencem. Aquí tenim l'exercici, anem a llegir-lo. Diu, un dels mètodes emprats per detectar exoplanetes és l'observació del trànsit planetari, un fenomen astronòmic que s'esdevé quan un planeta passa per davant de l'estel al voltant del qual orbita i que es percep des de la Terra per la disminució de la llum que ens arriba d'aquell estel. El gràfic següent mostra la variació de lluminositat provocada pel trànsit d'un planeta que descriu una òrbita circular al voltant d'un estel. Aquest estel té una massa pràcticament idèntica a la massa del Sol. Considereu que la constant de Kepler d'aquest sistema és igual a la del sistema solar. I ens demana, calculeu el període i el radi de l'òrbita i en la B determineu el mòdul de la velocitat i l'acceleració centrípeta del planeta. I ens donen com a dada única i exclusivament que el radi orbital mitjà de la Terra, que es defineix, que és la definició d'una unitat astronòmica, és 1,5 per 10 elevat a 11 metres. Aquest és l'exercici. Molt bé, agafem l'exercici. L'apartem, aquí dibuixos no se'n poden fer gaires, tot i que m'agrada intentar-ho, però aquí el que ens hem de fixar és en el que ens demanen i en les dades que ens donen, que hi ha dos llocs en realitat, encara que no ho sembli, la dada de l'òrbita de la Terra i la gràfica. De fet, a la gràfica m'estan donant ja una de les respostes. Em demana que em calculi el període del radi de la Terra. I què és el que observem en aquesta gràfica? Doncs que aquí tenim el temps en dies, d'acord? I aquí, en el dia 1, veig una disminució. Recordem, què farà? Tenim el Sol i gira al voltant, el Sol seu, gira al voltant. Doncs aquest és el moment en què està aquí, hi ha una disminució, i fa tota una altra volta i torna a haver-hi una disminució, i fa tota una altra volta i torna a haver una disminució el dia 18. Aquest podria com quedar al mig entre el dia 9 i el 10, però clarament què és el que veiem? Doncs veiem que entre el dia 1 i el dia 18 ha fet dues voltes. D'acord? Això és el que es veu en aquest exercici. Per tant, tenim que el període d'aquest planeta que ens estan plantejant és 17 dies, que són els dies que hi ha entre 1 i 18, dividit per 2, és a dir, 8,5 dies. I ja sabem el període. Aquesta és la dada que em preguntaven, doncs ja la tenim, són 8,5 dies, d'acord? Aquests 8,5 dies més endavant ho necessitarem canviar en alguns llocs, vale? Ens ho passem a segons, d'acord? Per tant, multipliquem per un dia que té 86.400 segons. Jo faig el canvi ja directe, si algú no recorda aquesta dada, doncs hem de recordar que un dia té 24 hores i que una hora té 3.600 segons, que són d'aquí d'on surt el 86.400. I aquesta dada ens dona que això és 734.400 segons. En la resposta de l'examen s'ha d'explicar, o sigui, aquí, això que us he explicat jo, aquí, abans d'això, ho hem de redactar. A la gràfica observem que es produeixen dos trànsits. Un trànsit és el moment en què passa per davant el planeta de la llum, del Sol, vale? Dos trànsits del planeta en 17 dies. Això ho hauríem d'haver posat realment aquí. Per tant, el període del planeta és aquest 17 dividit per 2 igual a 8,5 dies. I ja hem contestat la primera de les preguntes, d'acord? Aquí ja la tenim. Vale? Llavors també ens demanen que ens calculem el radi de l'òrbita del planeta. Ens demanen el radi de l'òrbita del planeta.
I aquí, en aquest enunciat, ens diu que l'estel al voltant del qual està girant aquest planeta té una massa pràcticament idèntica a la massa del Sol. És a dir, que direm que la massa de l'estrella que ell tingui la igualarem a la massa del nostre Sol, que té aquest dibuix normalment, ¿vale? Això és el que m'estan demanant. Però dius, home, però no m'estan donant tampoc la massa del Sol. I és cert, però és que no cal. Per què? Perquè llavors em diu, com que passa això, considereu que la constant de Kepler d'aquest sistema és igual a la del sistema solar. Per què ens ho diuen això? Doncs perquè recordeu, i si no ho recordeu, tireu enrere uns capítols d'aquests capítols d'exercicis de gravitatori i veureu com es dedueix la llei de Kepler. ¿Vale? La llei de Kepler ens diu que el període d'un planeta al quadrat és igual a 4pi al quadrat dividit de la constant gravitatòria per, en el sistema solar aquí posaríem la massa del Sol pel radi de l'òrbita del que estiguem analitzant al cub. I aquesta equació és la tercera llei de Kepler, que és exactament la mateixa per tot el nostre sistema solar. Però és que ells, en el moment en què em diuen que la massa de l'estel del planeta és la mateixa que la massa del nostre sistema solar, el que m'estan dient en definitiva és que aquesta constant és exactament la mateixa, 4pi al quadrat dividit per c, que és la constant universal, i dividit per la massa del Sol, que hauríem de posar la de massa del planeta, però que és la mateixa. Per tant, jo això ho puc posar pel planeta. Pel cas del planeta desconegut, què posarem? Que el període del planeta, que en realitat el coneixem, ja el sabem, és 8,5, al quadrat és igual a 4pi al quadrat dividit per la constant universal, i m'estan dient que la seva massa de l'estrella és com la massa del Sol, doncs poso la massa del Sol. I aquí el radi de l'òrbita del planeta al cub. I en el cas de la Terra, què ficaríem? El període de la Terra al quadrat és igual a 4pi al quadrat dividit per g per la massa del Sol pel radi de l'òrbita de la Terra al cub. El que ens estan dient és que podem fer això. I per tant, juntant aquestes dues, que ja ho hem fet diverses vegades, si les dividim, per exemple, que és el que acostumo a fer, tota la constant gravitatòria desapareix i la idea és que ens queda que el període del planeta al quadrat dividit pel període de la Terra al quadrat ha de ser com el radi de l'òrbita del planeta al cub dividit pel radi de l'òrbita de la Terra al cub. I per tant d'aquí podem aïllar el radi de l'òrbita del planeta. El radi de l'òrbita del planeta, que és el que m'estan demanant, serà l'arrel cúbica, d'acord? Ara vaig aïllar aquest senyor i ja faig l'arrel cúbica, vaig a posar-lo, per cert, perquè està elevat al cub, d'acord? Per tant, què em queda a l'altre costat? Els dos períodes, tinc el període del planeta dividit pel període de la Terra, tot elevat al quadrat i tot dins l'arrel, i surt de l'arrel, perquè està elevat al cub, podem posar-ho, per tant, fora de l'arrel, el radi de l'òrbita de la Terra. I ja tenim l'equació amb què calcular el radi de l'òrbita del planeta. És l'arrel cúbica de. I aquí, com que tinc la divisió dels períodes, em puc atrevir fins i tot a utilitzar el període en dies. El podríem fer també en segons. Agafem el període de la Terra, que ens el sabem de memòria, 365 dies, i el convertim en segons. Però no cal, perquè aquí posarem, de fet, el període del planeta, que són 8,5. Posaríem dies aquí. Dividit per què? Per 365, que posaríem dies, i per tant dies i dies es tatxaria, d'acord? Doncs posem això està elevat al quadrat, està dins de l'arrel, que es vegi bé, i tot està multiplicat pel radi de l'òrbita de la Terra, que és 1,50, em diuen, el 50 volen dir que volen donar-me 3 xifres significatives, però queda arrodonit d'aquesta manera, per 10 elevat a 11. I al fer aquest càlcul em queda que el radi de l'òrbita del planeta és 1,22 per 10 elevat a 10.
metres. És a dir, té una òrbita bastant més petita que la de la Terra. Tenint en compte que la Terra triga 365 dies en fer la volta i que ell ho fa amb només 8,5, ja és lògic. Com que ens ho donen, a la dada ens la donen en unitats astronòmiques, no està de més llavors que agafem l'1,22 per 10 elevat a 10 metres i ho convertim en unitats astronòmiques, és a dir, una unitat astronòmica, que veureu que desfem un càlcul que ja hem fet, però no passa res. Una unitat astronòmica és 1,50 per 10 elevat a 11. Per tant, fixeu-vos que el que queda aquí, perquè estic dividint pel que aquí he multiplicat, el que és només el càlcul aquest és el que ara posarem. I això són metres, atenció que no m'ho deixi, que estic fent el factor de conversió. Per tant, metres i metres se'n va i em queden unitats astronòmiques. I em queda que la unitat astronòmica és de 8,15 per 10 a la menys 2 unitats astronòmiques. Aquestes dues dades són exactament el mateix, el radi de l'òrbita. D'acord? Per tant, realment, fixeu-vos que pel primer apartat l'únic que he hagut de fer és llegir la gràfica, això amb la unió d'això d'aquí dalt és llegir la gràfica, d'acord? I a partir d'aquí estàvem fent la segona part d'aquest primer apartat. Haig de calcular el radi de l'òrbita i la dada que em donen és que les masses són iguals, que em permet dir que les constants de Kepler són iguals, que és el que hem estat aprofitant aquí. D'acord? Molt bé, doncs tornem enrere i ara anem a repassar, que ja ens n'hem oblidat, quines són les preguntes que ens fan a l'apartat B. Doncs en l'apartat B ens demanen que determinem el mòdul de la velocitat i l'acceleració centrípeta del planeta. Un altre lloc on ens sembla que no sabem com tirar endavant. Per què? Típicament fem servir el mateix desenvolupament que fem per la llei de Kepler, el fem servir per calcular la velocitat, és a dir, igualem la força centrípeta amb la força gravitatòria i a l'acceleració centrípeta la substituïm per la seva versió de velocitat al quadrat dividit pel radi de l'òrbita. Correcte? Això és com acostumem a fer moltes vegades el càlcul de la velocitat dels objectes que giren a d'altres objectes. I aquí sí que necessitaríem la massa del planeta o, en el seu defecte, la massa del Sol, que em diuen que és la mateixa, però no ens l'han donat. I dius, ostres, i com ho fem? A veure, no ens enganyem. Una velocitat és un desplaçament dividit pel temps que trigues en fer el desplaçament. I això ho sabem. Què és el que vols dir? Doncs que en el nostre cas, quin desplaçament fa? Una volta en aquesta òrbita. I una òrbita és el càlcul de la longitud del cercle, que és 2pi pel radi, en aquest cas, el radi de l'òrbita del planeta que el tenim calculat a l'apartat anterior. I això per què està dividit? Doncs està dividit pel temps que triga en fer una volta, que és la definició del període. D'acord? Per tant, per calcular la velocitat que porta el planeta necessitem això. És a dir, necessitem 2pi pel radi de l'òrbita del planeta, que ens l'hem calculat a l'apartat anterior, i aquí el posarem, que és 1,22 per 10 elevat a 10. I aquí sí, ara al dividir, aquí el període no el puc posar en dies, l'haig de posar en segons, perquè la velocitat l'hem de donar en metres per dir per segon, d'acord? Per tant, aquí el període no el poso com a 8,5, sinó com el que havíem calculat que era en segons, que és 734.400. I fem aquest càlcul i ens surt que la velocitat és 1,04 per 10 elevat a 5 metres partit per segon. I aquesta és la velocitat que porta el planeta a girar voltant la seva estrella. Amb ells els dona 1,05, segur que és un tema dels valors que hem agafat per aquí, hi ha petites diferències, però aquest resultat us el donarien per bo. Atenció, no és l'única manera de calcular-ho, no ens oblidem. Quina dada tenim nosaltres que ens hem pogut veure? Sabem el període, aquest 734.400 segons. Aquesta és la dada que obtenim de la gràfica. I no ens oblidem que la òmega és una velocitat angular, que després es pot passar a velocitat lineal. La òmega es defineix
com 2pi dividit pel període. Vale? I també sabem que la velocitat lineal de qualsevol objecte que gira és igual a la seva velocitat angular multiplicat pel radi de l'òrbita que porta. Per tant, la òmega és la velocitat lineal dividit pel radi de l'òrbita. I aquí tinc òmega és igual a 2pi, 2pi dividit pel període, i aquí tinc que òmega és la velocitat dividit pel radi. És a dir, 2pi dividit pel període ha de ser la velocitat dividit pel radi. I si ara veurem que la velocitat que porta el planeta, arreglant-la, deixant-la sola, passant el radi a l'altre costat, que serà 2pi, i ara com que estem parlant de l'òrbita del planeta, posarem radi de l'òrbita i tot dividit, vale? Aquest l'hem passat a l'altre cantó multiplicant, però el període del planeta el tenim aquí. I no faré el càlcul, perquè fixeu-vos que això és exactament la mateixa conclusió, si això li poso planeta, que no m'oblidi, és la mateixa conclusió a la que hem arribat aquí. Per tant, aquí surt exactament el mateix número que aquí. Per tant, teniu un mètode, primer mètode, i aquí teniu el segon mètode. Segon mètode. I un cop tens la velocitat, trobar l'acceleració centrípeta, no ens oblidem, és la velocitat al quadrat dividit pel radi de l'òrbita del planeta. És a dir, que ja la tenim aquí, és el 1,04 per 10 elevat a 5, tot, poso parèntesi, en principi no fa falta, però per si de cas el poso, tot elevat al quadrat i dividit pel radi de l'òrbita, que és el 1,22 per 10 elevat a 10. I si fem aquest càlcul, l'acceleració centrípeta que em dona, jo hagués escrit 0,89 metres partit per segon al quadrat, però just aquesta setmana passada vaig tenir la reunió d'espaus i ens van dir que procuréssim que fossin 3 xifres significatives, i aquí només n'hi ha 2. El 0 no és una xifra significativa, d'acord? Consideren xifres significatives de l'1 al 9. Per tant, a la calculadora ens surt 0,887 metres partit per segon al quadrat. Aquesta és la dada que posaríem amb una miqueta més de precisió. En la correcció, si la mireu, crec que dona 0,895, crec que. Vale? I sempre passa que és el tema de números molt grans, que hem fet aproximacions aquí, que hem fet aproximacions aquí. Aquí l'aproximació que hem fet es propaga perquè està elevada al quadrat, aquí es propaga també. Llavors aquests errors es van acumulant, però aquest número ens el donarien per bo. D'acord? Doncs fins aquí aquest exercici, que semblava molt estrany, perquè típicament només tinc una gràfica, amb una dada, en realitat, però molt important, i, com a altra dada extra, el radi de la Terra. I realment sembla que necessitem com a mínim la massa del Sol, i com acabeu de veure, realment no és necessari. Doncs vaig a canviar de pantalla. Aquesta és la manera com es solucionen aquest tipus d'exercicis. Sempre hem de mirar d'entendre les dades que m'estan donant. Aquí tampoc no us ho donarien malament si no féssiu lo de 17 dividit per 2, sinó que directament llegíssiu en aquesta gràfica que des de l'1 fins al 9 i mig passen 8 dies i mig, que és realment el que jo vaig fer el primer cop que vaig fer l'exercici. Doncs ja està, aquí teniu aquest exercici, espero que l'hàgiu entès, sigueu oberts a l'hora de resoldre exercicis de gravitatori, que poden al contextualitzar sortir coses d'aquestes, i heu de recordar tot allò que sabeu de física, tant de segon de batxillerat, que és el que porteu potser més recent, com aquí el mateix, que la velocitat és un espai dividit per un temps, i saber quin espai en quin temps, d'acord? Per aquí sortiran altres capítols d'aquesta sèrie d'exercicis de selectivitat, per si us interessa, si no em coneixeu, subscriviu-vos també si trobeu l'enllaç per subscriure's, i qualsevol cosa, doncs, aquí em podeu trobar amb els exercicis de selectivitat. Ens veiem!